Així, a l'estat espanyol, les caixes s'han convertit en instruments que s'han dedicat durant molt de temps, massa temps, a alimentar financerament l'especulació urbanística i els despropòsits megalòmans d'algunes administracions públiques, la majoria, lamentablement. I les caixes valencianes no sols no s'han escapat d'aquesta tendència, sinó que a l'inrevés n'han estat l'exponent més destacat dins de l'estat espanyol amb escassíssimes excepcions. Vamos a aceptar la comisión de creación. La vamos a aceptar para defender a la CAM de declaraciones tan nefastas como las del gobernador del Banco de España, de acusaciones tan mezquinas como las de algún grupo parlamentario. Vamos a aceptarlo a pesar de que nosotros fuimos, con el voto en contra del Partido Socialista, quien apostó por la despolitización, por la profesionalización de los órganos de gobierno, las cajas y la reducción de la participación pública hasta el 40%. Bé, lamentablement sabíem que això anava a passar, no? Que el Partit Popular anava a utilitzar esta comissió, crear esta comissió per a fer demagògia, tirar balons fora i acusar a no sé qui dels problemes... Estic replicant. Si no em deixa començar, senyor Maluenda, difícilment podré... Puc parlar? Por favor, por favor. Senyor president, siga usted, por favor. Bé, anem a veure. Vostè, senyor, ha vingut ací a dir-nos una sèrie de coses que jo realment encara estic fent-me creus, de deberes. Mira, creus, estic fent-me creus, estic fent-me creus. Vostè ha vingut a dir ací que la culpa de tot el problema que té la CAM és d'una mala gestió de l'organisme supervisor, que és el Banc d'Espanya, que efectivament té una responsabilitat molt gran en tot el que ha passat en la CAM, perquè té responsabilitats efectivament de fiscalització, però hi ha un altre element molt important que vostè s'hi ha tractat d'ocultar, i són les responsabilitats del govern valencià. Les responsabilitats del govern valencià, sí senyor. L'Institut Valencià de Finances. Jo creia que no hauria de fer-ho, però hauria de fer-ho. L'article 4 del reglament de l'Institut Valencià de Finances diu que s'han d'exercir les funcions relatives a control, inspecció i disciplina de les entitats financeres baix la tutela administrativa de la Generalitat. I la llei sobre caixes d'estalvi, que té 77 articles, té 48 esments, 48, a la tutela de l'Institut Valencià de Finances, tutela d'un institut presidit pel conseller d'Economia. Ui, que casualitat, Francisco Camps no és l'únic Camps que no està avui en este debat, crec que no és una casualitat. Sobre la creació, el registre, estatuts, autorització d'avals o crèdits als vocals del Consell Administratiu, en l'article 35 que prohibeix aquest tipus d'autorització d'aquests crèdits o avals. Eleccions, supervisar el treball de la Comissió de Control junt al Banc d'Espanya, article 42. Obertura d'expedient disciplinari al director general, article 43. Fixació d'indemnitzacions per cessament del director general, article 44. Registre dels càrrecs, supervisió de la publicitat, article 49. Emissió de valors, controls i directius de l'obra social i un llarg, etc. Els principals responsables del que ha passat en la CAM no hi ha que anar a buscar a Madrid, estan ací. Estan ací. Estan entre els membres elegits per les Corts, per als Consells i en la supervisió, que jo crec que no ha existit, i si ha existit ha sigut molt torticera, de l'Institut Valencià de Finances, és a dir, de la Conselleria d'Economia, sobre la CAM. I no és una qüestió, ho he dit abans, i insistís perquè em pareixen bé, m'han paregut molt bé les acotacions que ha fet el representant del Partit Socialista sobre quins haurien de ser els objectius de la comissió. Però jo insistís que en un només. No es tracta només de depurar responsabilitats de possibles irregularitats, de gent que hagi estat, entre cometes, i entenguem-se l'expressió, enduent-se diners a casa. Perquè això poden haver coses que siguin més o menys legals. El problema és un problema de gestió.
la gestió de la CAM ha sigut un desastre. I ha sigut un desastre perquè ha estat induïda políticament cap a determinades activitats, cap a les activitats de recolzament i de finançament dels projectes insostenibles de la Generalitat, del deute de la Generalitat, en qüestions que jo no sé ja com qualificar-les, com és el cas de Terra Mítica, que pot ser una cosa escandalosa, la clavada de pata tan monumental des del punt de vista d'inversió pública, i això la responsabilitat la tenen vostès, ningú més, i també de la seva implicació en el sector de la construcció, en la qual també hi ha responsabilitats polítiques. Jo vull recordar així que hi ha inclús directius de la CAM implicats en el cas Brugal i gent que està implicada en el sector immobiliari. I per tant, senyors del Partit Popular, si vostès el que volen fer és crear una comissió per a dir que la culpa de lo que li ha passat a la CAM la té Mafo i tractar d'evadir les responsabilitats, anirem mal, perquè el que estem fent és que, com sempre fan les comissions d'investigació, les conclusions ja estan escrites abans de que aquesta comissió ni tan sols es reunisca. Moltes gràcies, senyor doctor.